1714, la posta catalana és una mostra de petit format que s'exposa durant 15 dies a l'espai expositiu Les Corts, permet redescobrir i entendre la dimensió dels fets de fa 300 anys. De manera atractiva amb audiovisuals, coneixem els motius que van desencadenar la Guerra de Successió, el setge de Barcelona, la derrota de l'11 de setembre i la posterior repressió dolorosa. L'exposició recorrerà als centres cívics i culturals dels 10 districtes de la ciutat. I és molt important que aquesta celebració surti de Ciutat Vella, perquè a Barcelona tendim a fer-ho tot a Ciutat Vella i en aquest cas amb més raó, perquè els fets que commemorem van passar allà. No? El que passa és que clar, és evident que la majoria de districtes de Barcelona no formaven part de Barcelona en 1714, com les Corts. I per tant, doncs, però vaja, sí que van patir el setge des d'alguna banda o altra de la barrera. Per tant, sempre hi ha explicacions a fer. En molts casos s'incorpora informació específica sobre els episodis més importants que hi van tenir lloc. Les Corts l'integraven grups de masies amb Sant Just d'Esberg que conformaven les franqueses de Llobregat. Els actes en el marc del tricentenari continuen. Fins aquest diumenge hi ha jornada a portes obertes al Bor Centre Cultural que va obrir a la Diada Nacional. L'equipament cultural ja l'han visitat més de 140.000 persones i l'èxit també s'explica per aquesta representació, l'auca del Bor, que ha hagut de doblar el nombre de sessions.